El monestir de Sant Vicent de la Roqueta allotjarà i regruparà els serveis culturals de l'Ajuntament de València, que fins ara es troben dispersos en distintes dependències municipals. Així ho han confirmat l'alcalde Joan Ribó i el vicealcalde Sandra Gómez i Sergi Campillo, que han anunciat que la Junta de Govern local aprovarà demà una moció sobre la destinació final i els usos de l'edifici recentment rehabilitat. La planta baixa es reservarà per a ús i gaudi públic, amb espais per a activitats culturals, exposicions i accions formatives. A més, hi haurà un espai del pelegrí i una sala que allotjarà les troballes arqueològiques localitzades durant la rehabilitació, una finestra d'atenció al públic i una botiga cultural. És un element que, d'alguna manera, volem ficar-ho precisament en aquest lloc perquè té un simbolisme especial per a la ciutat de València. Sant Vicent és el patró de València i tot el tema cultural, ubicar-lo en aquest lloc, per a nosaltres té un simbolisme que, encara que no siguem creients de primera fila de missa diària, pues nosaltres respectem profundament els costums, els elements culturals i els elements religiosos d'esta ciutat, i ho volem palesar amb fets, no amb paraules, com s'havia fet fins al 2015, que se parlava molt, però luego, com sempre, de forma ni un gra. En concret, es traslladaran els serveis de patrimoni històric i artístic i el de cultura festiva, que s'ubicaran en la primera planta del monestir, i els de recursos culturals i acció cultural, que s'ubicaran en la segona planta. El baix es destinarà a usos culturals públics i també es permetran les visites guiades al monestir. Finalment hem tomat una decisió que da respuesta a distintas necesidades. Una, de salvaguardar la historia de la ciudad con ese centro de interpretación y de exposición que estará en la planta baja. Dos, que sea un espacio útil y práctico porque realmente se gestione y se desarrolle trabajo. Y tres, que además sea en el ámbito de la cultura, que no, obviamente tenía que ser algo que estuviese a la altura, ¿no?, de lo que significa San Vicent de la Roqueta. No íbamos a poner ahí un espacio de gestión de servicios administrativos, ¿no?, del ayuntamiento, que aunque no vendría nada mal, la realidad es que tenía que ser un espacio que fuera un icono, que diese un servicio abierto al público, y qué mejor manera que hacerlo que desde el área de cultura. Sergi Campillo ha explicat que en 2015 es van trobar en una situació calamitosa el patrimoni de la ciutat. Vull posar de manifest que este govern es va trobar una situació calamitosa respecte a la conservació del patrimoni històric d'esta ciutat, i este és un dels altres edificis que ens trobarem en aquesta situació, i des de seguida començarem la seva rehabilitació. Vull recordar, per exemple, que també quan entrarem en 2015 ens trobarem en una situació pràcticament de ruïna un altre bé d'interès cultural de la ciutat, com és l'alqueria del Moro, que tinguem que apuntalar pràcticament des del principi de 2015, en quan entrarem a governar, perquè pràcticament es va caure, i després farem el projecte de rehabilitació. I este, el de Sant Vicent de la Roqueta, és un dels altres edificis simbòlics tan importants per a la història d'esta ciutat. En aquell cas era per la història agrària de l'Horta, i en aquest cas per la història religiosa de la conquesta i evidentment d'aquesta arquitectura religiosa que tenim a la ciutat, i representen dos símbols de com aquest govern li dona la importància que mereix a la recuperació del patrimoni en aquesta ciutat. No? El monestir de Sant Vicent de la Roqueta, catalogat com a bé d'interès cultural i monument històric artístic des de 1978, té una superfície construïda coberta de 2.252,70 metres, dels quals 975 són de superfície útil. L'edifici propietat de l'Ajuntament de València ha estat rehabilitat recentment i ha sigut objecte d'una inversió arqueològica que ha permès descobrir les successives fases constructives de l'edifici des de l'època de Jaume I. Les excavacions han tret a la llum monedes, ratxoles, ceràmica i enterraments datats al segle XVI.